carnisser de tota la vida, des de que jo m'he criat així en la carnisseria, des de que vaig néixer pràcticament, estic així, primer ajudava els meus pares i quan vaig fer 16 anys, mon pare va dir, si vols ser carnisser, el tinc que ajudar jo tu, és al revés. I això vaig fer, des de 16 anys, va càrrec meu la carnisseria i els meus pares m'ajudaven a mi, conforme vam quedar. Soc de la quarta generació de carnissers. El meu bisabuelo Jeremías ja era carnisser, el meu abuelo Olegario, mon pare José, i jo soc de moment a l'últim i suponc que ja acabarem en esta. La carnisseria està encimat en la plaça de la Constitució i sempre he estat així, en el mateix lloc. Us parle dels figuerets. És típic de la Ribera, en uns quants pobles, la Valldigna i a la Safor. Us explico com fem els figuerets així en la nostra carnisseria. Així els productes típics que gasteu és cansalant, la panxeta, el magre, el fetge, el que canvia un poc de tot l'altre embotit. El que és la randa. Entonces, en la caleta esta és on envoltarem la pasta que ja la tinc que preparar i farem els figuerets. El que fem també, tinc així ja picat, si voleu, així les espècies que tenim, ja ho tinc jo picat i ho manejarem amb mà. Però ara no, la sanitat ja ens obliga a tindre la màquina més suaura, però també lleva molta feina. Perquè tu ho poses així en la màquina i mentre es maneja pots anar fent altres coses. Les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben i raïm ja no n'hi ha. Ara vaig ensenyar-vos com es fa, que és molt fàcil, és molt costoset, perquè és engorroset, perquè tens que fer d'un en un, però és molt fàcil de fer. Agarres la randeta, talles el trosset, més o menys que pugui cabre la pasta. És una xicoteta boleta. Pots fer el tamany que vulguis. A voltes te'l demana el client, el tamany que vol, o tu mateixa fas el tamany que creus que voldran. El que passa és que no necessites ninguna màquina, és tot manual, tot artesanal. Tot manual. Paciència i anar enrotllant-los d'un en un. Bueno, a mi m'ha passat la veritat, no sé què és el que té, perquè a mi aquestes coses no m'agraden massa. La sorpresa de guanyar vaig tindre gust, per supost. Va ser una experiència molt bonica. Desbrint, i clar, és el toque màgic que n'hi ha en el figueret, potència el sabor de la carn.